Cadascú de nosaltres sap coses que un altre no sap. Cadascú de nosaltres desconeix coses que altres saben. Per poder aprendre entre tots i compartir entre tots el que sabem, convidem a persones amb coses que dir. Benvinguts, estem contents, com sempre, amb aquesta emissora de començar un programa nou, sapiguem que hi ha gent que ens escolta i que podem portar-los coneixement, o podem portar-los cultura, o podem portar-los esperança o consol. Avui ens toca la cultura i estem amb el doctor Ferran Sabater. Què tal, doctor? Bé, aquí estem ben disposats a compartir amb vostès algun dels coneixements que tenim. Ell és professor a la Universitat de Barcelona de Història de la Medicina i, a més, és un aficionat també a la història i a la nostra història més recent, i per això l'hem invitat en aquest programa de persones que tenen coses que dir perquè ens expliqui uns detalls envers el nostre passat més recent que té a veure amb els museus. I la pregunta primera seria, a veure, com se'ns va ocórrer fer museus? Com va néixer això dels museus? Això ha estat tota la vida o només a partir d'un cert moment ens vam donar compte que era interessant conservar coses? Efectivament. Aviam. El tema del col·leccionisme, podríem dir, té dues motivacions, o ha tingut des de tota la vida. Un, per dir-ho així, merament recreatiu, per al gaudi de la bellesa estètica, i un altre per a l'estudi i aprofundir en un àmbit determinat. El col·leccionisme arrenca, diguem-ne, de l'antiguitat, de l'antiguitat més remota, i els grecs o els romans, les persones que en diríem pudientes, no? O sigui, que podien, col·leccionaven coses a casa seva. Per exemple, és conegut que tant Plató com Aristòtil tenien col·leccions. Aristòtil, per exemple, tenia una àmplia col·lecció de plantes, d'animals i de minerals. Aristòtil era un professor, el coneixem com a filòsof, però era un professor, es guanyava la vida donant classes en els fills de les classes benestants d'Atenes. I per facilitar l'ensenyament tenia aquestes col·leccions. Aristòtil va ser el tutor, el mestre d'Alexandre el Gran, o sigui, aquest gran rei de Macedònia, de Grècia, que va conquerir en pocs anys tot el món conegut. Doncs ja el va ensenyar bé, Doncs sí. Sí. I aleshores sembla ser que Alexandre el Gran el va ajudar econòmicament també a Aristòtil a ampliar la seva col·lecció, que també descriu rotllos escrits, pergamins, sí, que eren pergamins i papirs, que eren on s'escrivia en temps d'aquests, dels grecs i després dels romans. Doncs bé, com veiem, això és una cosa que arrenca ja des de l'antiguitat. I més modernament, com se'ns ha ocorregut això? Exacte. Més modernament podem situar els museus actuals que ara casa nostra coneixem en
segle XVIII. El segle XVIII és el segle de la il·lustració, on les persones il·lustrades es volien envoltar d'objectes, ja fossin objectes artístics o objectes que en podríem catalogar com a científics. I aleshores, segons l'afició o la inclinació d'alguna d'aquestes persones, un col·leccionava minerals o fòssils, o un altre col·leccionava papallones, un altre col·leccionava plantes, tenia com un jardí botànic, domèstic, etc. I aquestes persones podien disfrutar-ho personalment, compartir-ho amb els amics i els familiars. Llavors deien, veniu a casa, farem una paella i us ensenyaré el jardí. Pues sí, exacte, sí, vull dir, com ara actualment alguns ricachones doncs tenen una col·lecció de cotxes, de Ferraris, Bugattis, en els seus garatxos, no? I inviten els amics o les amigues i fan ostentació d'allò que tenen, d'allò que col·leccionen, no? Pues això es donava també en el segle ja XVIII, i a casa nostra, doncs, el segle XVIII, si bé va començar, podríem dir, malament, difícil, perquè vam perdre la guerra de successió a la corona espanyola, el 1714, i vam ser anorreats tant política com cultural com econòmicament, però els nostres avantpassats eren gent amant del treball, estalviadores i estalviadors, i en pocs anys van anar reconstruint l'economia, l'economia catalana, i en temps del rei Carles III, que això era cap a l'any 1770, aproximadament, doncs aquest rei va ser, per dir-ho així, el més benèvol dels Borbons que hem tingut fins ara, perquè va obrir el comerç de Catalunya amb Amèrica. Fins aleshores, des del descobriment d'Amèrica, el comerç, inclús l'assentament de gent procedent de la corona d'Aragó, inclòs Catalunya, estava limitat, per no dir prohibit. Només podien comerciar amb Amèrica els castellans. I per això els ports d'entrada i sortida eren el de Sevilla i de Cadis. Però a partir d'aquest últim terç del segle XVIII es veu un floriment de l'activitat de construcció naval a totes les poblacions de la costa catalana, perquè hi havia demanda de vaixells per comerciar amb Amèrica. I no solament això, sinó que també el destil·lat dels vins, el comerç de les begudes alcohòliques de graduació, també hi havia molta demanda a Amèrica, i també dels teixits. O sigui, fins aleshores, a Catalunya, hi havia, a les cases, hi havia un teler que les famílies l'utilitzaven per teixir-se pel seu propi vestir, i el sobrant el venien. Però a partir d'aleshores es produeix una demanda molt important d'Amèrica i comencen a sorgir, a muntar-se les fàbriques de teixits. De seguida van veure negoci. Evidentment. I això ho tenim que treballar, que aquí en calés a guanyar. Exacte. I aleshores, doncs, hi havia persones
com sempre hi ha hagut, doncs només obcecades amb el diner pel diner, però també n'hi havia d'altres que tenien curiositat cultural i interès científic i van començar a col·leccionar diferents coses. I com va acabar tot aquest col·leccionament de coses? Cap a on va anar a parar? Què col·leccionaven? No s'ho perdin, perquè en el proper programa el doctor Sabater ens explicarà què col·leccionaven i al final on va anar a parar tot això. Gràcies, doctor, per les seves explicacions i els coneixements que ens ha transmès. I gràcies a tots vostès també per acompanyar-nos. Els esperem en el proper programa. Soc en Jordi Abad i amb molt de gust estaré aquí per poder parlar una altra vegada. En el proper programa seguirem escoltant a persones que tenen coses que dir. Quedeu tots convidats.